Comencem. Moltes gràcies als que quedeu per quedar-vos. Esperem tenir un gran èxit per streaming. Per streaming no es veu ningú, podem dir està abarrotado. Exacte. Quan vam buscar títol per aquesta ponència, se'm va ocórrer posar-li la compliance dels drets de la personalitat, perquè la compliance és un terme que està molt de moda en el sector legal. Els despatxos estan apostant molt per l'oferta d'aquesta mena de serveis, perquè les empreses comencen a tenir inquietud per tenir un cert nivell de compliment en la normativa. La compliance va néixer en el món anglosaxó a les grans empreses que estaven sotmeses a un nivell molt alt de normes a complir, el sector financer, per exemple, i les empreses, pel seu bon govern i per un tema també de prestigi, van començar a implantar aquestes polítiques de compliment legal, de revisió de compliment de tota la normativa. És una mena d'auditoria de compliment de les obligacions legals. A mesura que es va començar a treballar en això, es va crear la figura del Compliance Officer, que és el responsable d'aquestes tasques, i aquesta figura està separada de l'assessoria interna legal de l'empresa, perquè, de fet, és qui audita. Les funcions que tenen són diferents, un no vigila l'altre, sinó que un fa la seva feina i l'altre s'assegura que els processos de l'empresa són correctes. Aquest tema quedava una mica en mans quedava reduït a les grans empreses, fins que l'any 2010 va haver una modificació del Codi Penal espanyol i es va introduir la responsabilitat penal de les empreses. Posteriorment va haver una següent modificació del Codi Penal que permetia que s'exclogués de responsabilitat penal a aquestes empreses si acreditaven haver adoptat tots els mecanismes i tots els sistemes de vigilància interns suficients que asseguressin una prevenció d'activitats delictives dintre de les organitzacions. Aleshores, les empreses que acreditaven que havien fet tot aquest procés podien en judici dir jo ho he fet bé, exoneri'm de responsabilitat. Llavors això va ser el boom de la compliance a Espanya, tots els despatxos d'advocats venien compliance de responsabilitat penal, però la compliance no s'ha de reduir al tema de la responsabilitat penal. Ara, per exemple, amb l'entrada en vigor del Reglament de Protecció de Dades, també s'introdueix, no amb la mateixa terminologia, però s'introdueix un principi de responsabilitat activa de les empreses, que són les empreses que han de vigilar i han de demostrar que han fet tots els processos correctament per garantir la protecció de dades de caràcter personal. Aleshores ja tenim la compliance de responsabilitat penal, la compliance de protecció de dades de caràcter personal i com en el tema de producció audiovisual hem insistit molt sempre des de la xarxa en què s'ha d'acreditar i s'ha de vetllar pel respecte dels drets de la personalitat i pels drets de propietat intel·lectual de tercers, se'm va ocórrer el concepte de compliance de drets de la personalitat. Les empreses del sector de la comunicació s'han d'assegurar que tots els productes que fan compleixen estrictament amb la legalitat i amb el respecte dels drets de terceres persones, tant d'imatge com drets de propietat intel·lectual. Perquè si heu estat, per exemple, a la primera sessió, la distribuïdora italiana ha deixat ben clar que a part dels requisits tècnics o d'originalitat o d'història que ha de tenir un projecte, has de tenir correctament llicenciats tots els aspectes que dintre de qualsevol producte, que sigui la sincronització de les músiques, els permisos de les persones, per qualsevol cosa que vulguis fer en relació amb aquell producte. Per vendre qualsevol cosa ha d'estar ben feta. Si una cosa pot ser molt maca i a més agrada molt, però si resulta que darrere no hi ha uns processos i una vigilància de com es fan les coses des del punt de vista legal, després el resultat que puguis treure d'allò no serveix per res. Aleshores, en relació als drets de la personalitat, m'heu sentit 1000 vegades, a més crec que va ser objecte de tractament l'any passat, qualsevol persona, constitucionalment està reconegut el dret a la intimitat, a la imatge, a l'honor, i aleshores qualsevol persona
de la que estem captant la seva imatge o les seves dades per incorporar en una producció audiovisual, necessitem l'autorització pels usos que es vulgui donar d'aquella imatge, i des del punt de vista de propietat intel·lectual exactament el mateix. Qualsevol creació audiovisual té amo i l'amo ha de consentir a la utilització de la seva obra. Llavors diuen 5 minuts i acabat. Doncs pràcticament, perquè sobre això, si voleu, podem parlar més, però això ja està tot dit. M'ha preocupat una mica, en sèrio, el que s'ha dit, el que he sentit fins ara i el que s'ha dit a la sessió aquesta dels vots, perquè s'ha parlat de 1000 coses, que hi ha una base de dades que si no te l'agafa aquí te la guarda allà perquè puguis tenir tota la informació, tots els hàbits, totes les converses que has tingut amb el vot, està tot allà, ho té allà guardat algú, i per molt que hagis acceptat les condicions d'ús, jo tinc els meus dubtes. Tu està arxivant Telegram i tu està arxivant Facebook, però tu estàs promovent aquesta activitat com a empresa. Tu, la ràdio d'on sigui, m'és igual, resulta que té un vot estupendo i està, encara que ho faci mitjançant Facebook o mitjançant Telegram, està recollint dades d'aquestes persones i les està explotant. I les dades, encara que està molt de moda pel tema del reglament de protecció de dades, les dades estan protegides pel mateix article de la Constitució. 18. Aleshores, això ho introdueix al reglament de protecció de dades, però crec que és un consell molt útil per qualsevol activitat. El reglament introdueix això de la concepció des de l'origen, tot el tema de protecció de dades des de l'origen. Això vol dir que qualsevol projecte que comença a qualsevol empresa ha de comptar amb algú, no cal que sigui l'advocat, però algú que tingui coneixements legals, que és el que parlàvem abans, que participi en aquest disseny, perquè igual tu estàs dissenyant una cosa que és la bomba i que a més tindràs un èxit bestial, però si des de l'origen ho fas malament i no tens en compte la mena de dades que reculls o el que estàs incorporant allà, ja no cal que sigues personals, perquè si tu estàs posant fotos i te les pengen als usuaris i no t'estan cedint correctament els drets, potser estàs fent una infracció de drets de propietat intel·lectual, o sigui que no és només el reglament de protecció de dades. Aleshores, la concepció des de l'origen és una cosa molt important i cal que compteu amb el vostre equip legal per qualsevol cosa que feu des del minuto 1. I, bueno, us presento el Xavi, es diu Xavi Salla. És doctor en comunicació i és professor de periodisme, si no m'equivoco. L'autònoma. Però també és advocat, expert en noves tecnologies, i quan el vaig conèixer, a mi ja m'havien parlat d'ella, però tenia una certa desconfiança. Has de parlar amb el Xavi Salla, bueno, ja parlaré. I el dia que el vaig conèixer va ser com un amor a primera vista des del punt de vista professional. Em va agradar molt perquè parlem el mateix idioma. Llavors, és una persona que està en àmbits molt innovadors i, a més, crec que és entusiasta, però des de la perspectiva jurídica té els peus a terra, cosa que em sembla molt interessant. Aleshores, em va semblar molt útil convidar-lo perquè a mi m'heu sentit moltes vegades, però igual ja el disc està una mica com sobat. Però el Xavi us explicarà coses molt xules que us faran pensar i sobretot, el tema legal, us aconsello que no el visqueu amb por de dir, hòstia, ara ha de venir l'advocat aquí a dir-me el que he de fer, que ho valoreu com una ajuda. Els acompanyem en el camí de creació, que tenim la sort de treballar en un sector superxulo i que és motivador per tots, per nosaltres també. I ara el deixo parlar amb ell. Gràcies, Marta, bon dia. I gràcies a los que us heu quedat, perquè l'hora comença a ser una hora perillosa i la panxa comença a demanar de menjar una mica. Quan em va convidar de venir la Marta a aquesta sessió d'avui, una de les coses que més em preocupa, i em passa també a la facultat, quan estic amb els alumnes de periodisme, és que el tema del dret sempre amoïna. D'alguna manera ens interpreten, i bastant correctament, que, ostres, jo vull fer les coses d'una manera determinada i sé que quan comenci a sentir l'advocat
em començarà a dir que no puc fer la meitat de les coses o gairebé res, a la qual es produeix fàcilment una desvinculació de lo que puguem dir aquí, que segurament és molt important i segur que preneu consciència d'això, però la realitat de lo que és el vostre dia a dia. De fet, jo mateix em trobo, quan tinc que fer alguna sessió per diverses aules que no em coneixen de res i diu, ostres, avui dret i periodisme, merda, quin tostonazo que ens fotran. Tinc que començar sent molt creatiu, imaginant-me alguna cosa perquè la gent no marxi una mica com ha passat aquí fa una estona quan he dit, hòstia, rotllo legal, cojo i me largo. Llavors, intento obrir les classes, o almenys la primera sessió ni que sí, perquè m'agafin una mica el pes de la següent manera. Jo els explico, dic, mira, us vaig a fer una confessió. Quan dius una confessió ja te para una mica l'oïda. A veure, què dirà este tio? Dic, mira, jo a l'estiu a la platja, me quedo així una mica donant-li suspense, me voy a la platja, faig topless. Topless, tio més pesado. Dic, sí, bueno, ja sé que jo no faig molta gràcia. Imaginem una nano jove, una persona, una nòria com vosaltres. Maria, tu mateixa, te vaig a fer una pregunta personal. Tu a la platja fas topless? Diu, pues sí, faig topless. Està bé. Ja t'ho imagina't que mentre tu estàs fent topless a la platja, passa un tio impresentable com jo, fent veure que està parlant amb el mòbil, i mentre està parlant amb el mòbil va fer clic, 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 i fa fotografies sense que tu te n'adonguis. I resulta que al cap d'un temps, un mes, 2 mesos, et ve una amiga teva i te diu, Maria, hòstia, surts en una pàgina porno, la teva fotografia, amb altre nom, òbviament no és el teu, i una pàgina d'aquestes que la gent visita i d'alguna manera la teva imatge està ja penjada. Clar, te quedes així tot esbarat, i dius, ostres, però què dius? Sí, mira, entres allà dintre, te mires a la pàgina web, te veus allà, efectivament, en topless a la platja, tens un nom impronunciable i que la gent, moltes visites. Ostres, i llavors pregunto a tots, i què feu si us passa això? La resposta de tothom, ostres, anar als Mossos. Dic, molt bé, agafes i vas als Mossos. Vas als Mossos corrents, tota ofegada, perquè, hòstia, t'has vist allà en una situació compromesa. Escolti, Mossos, miri, que resulta que la meva foto amb topless a la platja, una pàgina porno. Diu, senyoreta, què em diu? Que vostè està a la platja amb una foto d'una pàgina web porno? No, que amb una pàgina porno surt la meva foto amb topless i demés. No es preocupi, senyoreta, anem a esbrinar què passa amb això. Entra allà dintre els Mossos, com es diu? Chicascalientes.com. Chicascalientes.com. Ostres, és veritat. És veritat. No es preocupi, senyoreta, això ho arreglem de seguida. A veure, un patrulla que vagi corrents a Corea del Nord. Teniu algun patrulla a Corea del Nord? I ara què fem? I així començo. I a més, durant una estona han captat una mica l'atenció i prenem a prendre consciència, agafem consciència d'alguna molt rellevant. Des que ha sortit a l'àmbit, o des que va sortir a l'àmbit tecnològic, internet, aquesta possibilitat que tenim tots d'accedir a mitjans de comunicació globalitzats, que nosaltres mateixos podem crear el nostre, que és un gran èxit, la veritat és que les possibilitats de comunicació són extraordinàries, però els riscos també corren en la mateixa mesura i en la mateixa direcció. El cert és que crec que tenim la sort tots plegats, tots els que estem aquí, de viure en el millor moment de la història de la humanitat per la comunicació. I fins i tot alguns podeu pensar legítimament, dir, ostres, però la veritat és que el mercat està molt dur, és molt difícil que te contractin com a periodista, és veritat. La realitat és que sempre ha estat dur, la feina sempre ha costat, però tenim l'oportunitat de poder fer una mica de prospectiva veient cap a on es belluga la societat i el que necessita i nosaltres construint-se un expertise en comunicació que faci que siguem persones apetecibles pel mercat. I a més, no vull tirar massa d'aquest fil perquè de segura se'm veurà una mica que tiro massa cap al tema de crear la pròpia empresa, però el tema de l'autoocupació cada vegada és més rellevant i vosaltres teniu l'oportunitat de construir-vos un expertise en àmbits nous que estan sorgint, per la qual cosa, si feu aquesta inversió en vosaltres mateixos, sereu figures molt codiciades en àmbits en els que fareu falta, com per exemple, el tema dels drons ara està molt més, se sent més, amb més freqüència, però el tema de fer periodisme en drons, o sigui, un periodista, una periodista que és capaç d'agafar un dron, pilotar-lo i poder construir noves narratives per les seves audiències amb imatges impactants, són fets rellevants que vosaltres li tindreu que prestar molta atenció. I us començo a parlar amb els drons, us podria parlar de realitat virtual o de realitat augmentada o realitat mixta, o fins i tot, si voleu més tecnificació i encara ser més cotitzats, el tema del blockchain, que sabeu que és la paraula
paraula de moda d'aquest any, cada any hi ha una paraula de moda, aquest any és la criptomoneda i sobretot l'estructura informàtica o de software que hi ha al darrere, que és el blockchain, que tindrà unes aplicacions extraordinàries. Si vosaltres veritablement feu una mica de prospectiva, podeu agafar un expertise que us faci diferencials en els propers anys i en el qual pugueu continuar exercint aquesta magnífica professió que és la comunicació amb un component d'apetecibilitat pel mercat, a la qual remunerarà amb vosaltres en tenir feina i guanyar-vos raonablement bé la vida. No sé si vols fer algun comentari, alguna pregunta o als companys. No, que ens expliquis això, el blockchain. Ui, segur. Bueno, des del punt de vista de la comunicació local i els drets de la personalitat. No m'escapo de lo jurídic. Mira que intento fugir, però no me'n surto. A veure si tinc una mica de gràcia. Com sabeu, ja ho sabeu, us intentaré donar un parell d'idees jurídiques però molt allunyades, no com a articles, perquè si no tots marxareu i tindreu raó, perquè és veritat que, torno a insistir, quan estem parlant de la comunicació, ja sabem que hi ha alguns drets que no hem de trepitjar. De fet, ara em preocupava perquè quan he entrat aquí dintre abans en aquesta fira amb el MAC he vist aquestes càmeres que graven 360, que és una nova manera de comunicar amb la seva nova narrativa. Clar, i un es planteja, si jo soc un periodista i porto una càmera 360 i vull captar una notícia, és que resulta que al mateix temps que estic captant aquesta notícia, també estic agafant la gent que va pel darrere. I fins quin punt jo faig llindar entre el que és el fet noticiable de lo que seria envair la privacitat o el que és la pròpia imatge de la gent que no té res que veure amb la notícia i que inevitablement està recaptada per la meva gravació. Com podeu veure, intento fugir tota l'estona del que és estrictament jurídic per no avorrir-vos, perquè sé que no és el vostre camp, però sí que m'agrada aixecar una miqueta les alertes perquè ens n'adonem que en aquesta feina tan magnífica que teniu com a comunicadors, el fet jurídic ha de ser prou vàlid perquè vosaltres pugueu tenir un criteri sòlid a l'hora de saber quan estic agafant una informació que la puc utilitzar sense cap mena de problema, de diferenciar o de respectar aquests drets que poden tenir les persones com a particulars. De fet, en l'àmbit de la col·lisió de drets, que és el que s'està donant aquí, tots dos drets, els drets que tenim les persones a la nostra imatge o els drets que tenen els mitjans de comunicació a difondre, estem parlant d'un tipus de col·lisió que es dona al més alt nivell del que són els drets que com a societat ens hem dotat. Tenim per una banda de la vigent Constitució l'article 20, que són els que engloben les llibertats informatives, tot allò que ens dona emparament a nosaltres, de poder comunicar, de poder informar, de transmetre informació veraç, informació contrastada, no la veritat, informació veraç, és a dir, aquella que jo tinc aquesta informació i la contrasto suficientment i amb diligència per saber que és una informació que jo puc transmetre en solvència, que ningú em pot acusar de negligent, enfront del que serien els drets que tots tenim com a persones, que aquest està a l'article 18 de la Constitució, que són els que es coneixen com a drets de la personalitat. Així tenim una col·lisió al més alt nivell, com dic, dels drets de les llibertats informatives, a l'article 20, contra els drets de la personalitat, a l'article 18, i aquí col·lisionen. Les diferents sentències del Tribunal Constitucional, perquè tingueu criteri jurídic ben format, estableixen la prevalença a priori del dret a informar. A priori. No vol dir que sigui absolut. Vol dir que, i és un exemple típic, jo estic potser que veig que baixa una manifestació per la Via Laietana de gais i lesbianes, que m'agrada aquesta possibilitat que tenim com a societat de no discriminar una persona per la seva orientació sexual, baixen, però no és la meva orientació. Llavors baixen tota per aquesta manifestació, amb un cartell ben gran allà, van baixar, volem igualtat de drets, que em sembla molt bé. I jo estic a punt de creuar el carrer i dic, ostres, em dóna temps de creuar o no em dóna temps de creuar abans que passi tota la cua de la manifestació. Dic, hòstia, passo, que em dóna temps. I quan estic a meitat de la carrera passant, tinc el fotògraf endavant que fa la foto de la manifestació. Pac! I el dia següent es veu al mitjà de comunicació èxit de la manifestació de gais i lesbianes per la Via Laietana. I surt allà la pancarta, tothom allà al darrere, i jo al davant en primera fila així, cataclac. I hòstia! I ara ja us ho podeu imaginar, no? Lògicament, aquí tenim un exemple clar del que és una col·lisió de drets fonamentals. Jo no vull que la meva imatge surti allà, del dret que té la gent a saber i d'informar, que és el dret que té el periodista haver fet aquella foto i que el mitjà de comunicació la divulgui, faci difusió. Aquí, claríssimament, jo perderia com a persona enfront del dret a informar. Però enfront d'això podríem posar un altre exemple en el qual li diuen a un noi a la redacció: escolta, vés a la platja que ha arribat a l'estiu i fes una fotografia de la platja, perquè ho posarem en portada el dia següent. I te veus el periodista que va a la platja, comença a fer fotos i veu una noia allà maquíssima a la tovallola prenent el sol i diu, ui, que xica més guapa. Agafo, pa, i li foto la foto. I el dia següent surt en primera portada, a l'estiu ha arribat i es veu perfectament definida aquesta noia prenent el sol, que se l'identifica perfectament,
I llavors aquí sí que podríem estar parlant que ja no és una foto de context, sinó que el fet noticiable s'ha esvaït i que estem perjudicant i molt aquella dona o aquella persona que està prenent el sol i que tenia dret a continuar prenent el sol sense que fos a l'objecte de la notícia. Serien dos exemples oposats de com, en una banda, predominaria el dret a la informació enfront de l'altra que predominaria el dret de la persona. Vale, aleshores jo t'interrompo. Ben fet. Amb permís en treuré l'americana, això és el tercer grado. O sigui, està clar que hi ha uns límits, no? I hi ha uns casos en què no se sap perquè és un conflicte de drets, no? El dret de la intimitat de les persones enfront al dret de la informació. Aleshores, una empresa que es dedica al periodisme, una empresa que es dedica al sector audiovisual, i per dotar-se d'aquests mecanismes de prevenció a nivell de compliance, què creus, quins mecanismes o quins processos o de quins processos creus que s'hauria de dotar per assegurar el compliment de la normativa, quan el compliment d'aquesta normativa ja hem vist que no és blanc o negre, no? Totalment. O sigui, de quins sistemes es poden dotar aquestes empreses per garantir la seva actitud diligent davant d'aquestes situacions? Gràcies per la magnífica pregunta. Aquesta és la que vam dir que em faries al cap de 5 minuts. Sí, exacte. Molt bé. La manera que té l'empresa, i si nosaltres esdevenim al final periodistes autònoms, que després m'agradarà fer-vos un petit repunt als que sigueu periodistes autònoms, que em sembla important que ho tingueu present, l'empresa, el mitjà de comunicació, la manera que té millor de protegir-se davant dels possibles riscos de la legalitat vigent és construint un plec de procediments on estructuri el millor possible les instruccions i la manera que s'ha d'actuar professionalment parlant en aquell mitjà. Després, en la pràctica, farem el que puguem, però si d'alguna manera està estructurat, tenim un codi propi de l'empresa, un codi deontològic, unes bones maneres, uns procediments, una guia d'estil, de quan impera una manera de fer, de tractar la informació, això sí que protegeix el mitjà de comunicació per poder diluir la responsabilitat que té en el sentit de dir, davant de l'autoritat inspectora o davant dels jutjats, poder assenyalar, mira, nosaltres som molt respectuosos en la legalitat vigent, som molt conscients dels drets de les persones i tenim creat un sistema de garanties, unes instruccions que donem a tota la nostra gent, el que sí que pot passar que en la dinàmica, en la pràctica, s'hagi produït un error puntual que ja estem corregint. Aquestes són les eines que jo recomanaria a priori i que el compliance també contempla, el fet de tenir formada per una part a les persones i per altra tenir una mena d'instruccions o manera de funcionar per poder diferenciar-se del que és una organització sense cap mena d'estructura on tothom es podia entendre que fa el que vol enfront d'una organització ben formada, ben estructurada, amb unes pautes de treball, amb unes maneres, amb unes guies, i això seria el que es podria afavorir. Sí, ara en sèrio, la meva proposta seria que aprofitant totes les auditories que s'estan fent a nivell d'aplicació del Reglament de Protecció de Dades, que s'estan fent a tot arreu, en el cas de les empreses de comunicació el que s'hauria de fer és aprofitar aquestes auditories i sobretot aprofitar el tema de la protecció de dades consisteix així a grosso modo en què es va a l'empresa, es mira quins són els tractaments d'informació o de dades personals que fa aquella empresa, es valoren els riscos que hi ha, es dissenyen unes mesures de seguretat aplicables a aquests riscos i després s'implementen i es van produint controls posteriors. Doncs tota aquesta feina que es fa, fer-la en les empreses periodístiques no cenyida al tema de protecció de datos personals, sinó a protecció de drets de la personalitat en general, perquè així instrumentes un sistema per exemple, nosaltres tenim els fulls d'autorització de les persones que intervenen en els programes i tal. Tot això, tots aquests processos, encara que diguis això, té procés de protecció de dades, que sí que ho és, però bueno, perdó, tot sotmetre-ho a aquesta vigilància i sotmetre-ho als mateixos processos, que a més són processos estandarditzats de controls de qualitat, i llavors anar amb aquesta tranquil·litat. Casos de que hemos sacado a este señor en la manifestación de gays y lesbianas, això ens passarà sempre, però com també la llei de protecció de dades ens obliga a tenir els mecanismes de garantia de les persones, que són el dret d'accés, de rectificació,
tots aquests drets, doncs aleshores una persona que es vegi afectada i que no sigui estrictament per protecció de dades pot exercir els mateixos mecanismes i a més ja tindrem formada tota l'organització en aquests procediments i crec que és perfecte, que aprofites una cosa per salvar-ne una altra. I no ens has parlat del blockchain. Intento escapolir-me. El tema del blockchain és un tema complex que intentaré veure si tinc gràcia en fer-ho anar, però em preocupa molt que per la complexitat que té acabem perdent a l'audiència, la nostra audiència que tenim aquí. Però estricte, o sigui, a nivell de les empreses de comunicació local, tele, ràdios o mitjans així més multiformat, quines aplicacions poden tenir? Més que explicar la teoria, que jo crec que tothom la sap i ningú l'ha entès. A veure si me'n surto de la pregunta, perquè és que porta un component tecnològic associat, a veure si tinc gràcia en explicar-lo de tal manera que es pugui entendre. El 2008, un tal Sasuke Nakamoto, no sé si estic dient exactament d'aquesta manera, però se semblarà molt al que acabo de dir, que és un anònim, no sabia ben bé qui era, va treure un projecte escrit de com podia funcionar una moneda virtual, el famós Bitcoin, i això és el que més fama va agafar en aquell moment, però també anava acompanyat de l'estructura informàtica que permetia garantir que aquesta moneda tingués solvència, pogués funcionar. No estic molt segur si nosaltres ens hem plantejat alguna vegada de que els diners són l'eina que té els estats per poder gestionar i estructurar el funcionament de tot un país. Tots busquem per poder tenir feina, el primer que preguntem és quin és el meu sou o com ens pagaran. Llavors, aquest poder que tenen els estats per poder regular i per poder fer un funcionament efectiu d'aquella societat pot veure's amenaçat pel fet que aparegui una moneda virtual que no controla ningú i que a priori no es podien imaginar que pogués tenir la força i l'erupció social que havia pogut tenir i resulta que amb les criptomonedes, primerament amb el Bitcoin, va emergir. Al principi intenten desacreditar-la molt. Encara s'han d'arreglar moltes coses, però jo us preguntaria a vosaltres si potser esteu sense feina o us costa trobar feina, si un mitjà de comunicació, un grup d'alumnes meus que els animo sempre que ho facin, creen, per exemple, un nou mitjà de comunicació de realitat mixta per a aquestes ulleres que tornaran a aparèixer, Google va fallar en el seu moment, però tornarà a aparèixer recentment aquestes ulleres que te les posaràs i que tindràs informació aquí al davant. Si teniu l'oportunitat de veure la darrera generació, és espectacular. Auguren al final del mòbil, perquè el mòbil no deixa de ser una eina una mica obsoleta, això és estar amb el cap així s'ajupit mirant amb el mòbil i perdre-te l'entorn, és una cosa que tard o d'hora ha d'acabar, aquest regnat que tant es porta, i ha de migrar cap a un suport més còmode, més pràctic. Si teniu oportunitat de fer un cop d'ull a les darreres ulleres que hi ha de realitat mixta, són gafes molt maques, molt modernes, i t'apareix aquí una informació que els altres no veuen i te dona informació d'absolutament tot. Jo penso que pot ser una línia que per fer nous mitjans de comunicació seran extraordinaris, una mica conforme el que us parlava al principi de la importància que treballeu molt bé la vostra perspectiva, cap a on voleu evolucionar com a persones i com a professionals, perquè veritablement hi ha camps magnífics. Recordeu que si fem el que fa tothom, tindrem el destí del que té tothom. Per això si t'aplegues a molta gent que no trobo feina i no hi ha res, probablement imitaràs aquest comportament i acabaràs pensant igual. En canvi, si busques les moltes possibilitats que estàs sortint en l'àmbit de la comunicació, en les tecnologies, és espectacular. Llavors, tornar una mica al que us intentava dir, imaginem que un grup d'alumnes meus intenten dir Xavi, ens has convençut, anem a crear un mitjà de comunicació de realitat mixta, una mica visionari del que està per venir, i volem tirar-lo en marxa, però, ostres, no podem pagar diners. Bueno, podeu agafar una plataforma com, per exemple, Ethereum, que és una plataforma que te permet introduir criptomoneda, i podeu començar a pagar amb una moneda que podeu crear vosaltres. Si després sou capaços en aquest mitjà de comunicació que tirareu endavant, que els mateixos anunciants i demés pugueu fer aquests béns de valor que es volen a través d'anuncis i demés, poder donar-li com a mitjà de comunicació i pagar qui vulgui participar amb aquestes criptomonedes per veure si sou capaços de crear un ecosistema que utilitzi aquesta moneda i per tant pugueu tirar endavant un projecte que si hagués de ser contra euros segurament no ho faríeu perquè no tindríeu aquests diners. Doncs molt bé, per garantir que aquesta moneda tingui solvència, corre per damunt d'una plataforma, d'una tecnologia que s'anomena blockchain.
Aquest blockchain és una estructura en la qual els que li donen crèdit, els que li donen valor a que aquella moneda veritablement funcioni, és tots els ordinadors que estan connectats en aquella plataforma i unes persones que s'anomenen minadors que estan compromesos a poder donar garantia de que quan es fa una transacció, aquella transacció és certa. És a dir, si jo tinc un bitllet de 50 euros i li dono a la Marta, que no ho faré, però li dono a la Marta, tots aquí podeu veure que aquest bitllet, aquesta moneda fiduciària que jo tinc a la meva mà, quan li dono a la Marta aquí al davant, passa a ser d'ella i ja no és meu. Però si ella i jo parlem i vosaltres no heu vist res, i ella em diu a mi, Xavi, em deu 50 euros, i jo li dic, jo no te dec 50 euros, vosaltres no teniu manera de saber si és cert o no és cert. Aquesta necessitat de que hi hagi una aplicació informàtica, una estructura de software a sota que garanteixi que quan jo tinc una moneda li pago a una altra i per tant deixo de tenir-la jo en el meu compte, en el meu banc, i la té ella en el seu, aquesta garantia és el que significa el blockchain, o almenys un concepte molt bàsic o molt primari perquè intenteu entendre el que significa aquest blockchain. És una garantia que quan tu fas aquest moviment a través d'aquestes aplicacions informàtiques es veu com surt del meu monedero i no torna, va parar al seu i s'incrementa i tota una estructura de nodos validen que aquesta operació ha estat certa. No sé si he contestat amb més gràcia o poca traça a el que m'havies preguntat. Aquesta aplicació que has dit serveix per això? És una de les moltes aplicacions que tenen. I crees la teva criptomoneda? Pots crear la teva criptomoneda. Nosaltres, jo tinc la sort, la gran sort, de dirigir una fundació que investiguem tecnologies que estan per venir. I vam començar fent formació reglada, tot i que ara ampliarem a formació no reglada, però vam començar a agafar un cicle de videojocs i vam ampliar-lo a mons virtuals, realitat augmentada i gamificació. I hem creat un campus de realitat virtual on tots els alumnes que tenim per tot Espanya poden navegar per allà dintre com a avatars. I llavors el següent experiment que volem fer és introduir criptomoneda per donar-li valor. Tant així per incentivar el principi de dir, escoltem, els nanos que treguin potser un 9 o un 10, les noies que tinguin aquestes notes, potser els donarem 100 bitcoins, que és com estem anomenant a la nostra moneda. I llavors, com els nostres nanos, la nostra gent sap crear videojocs, podem crear videojocs per nivells. I llavors els nanos que comencen a enganxar-se amb aquest videojoc per poder pujar de nivell o per tenir més eines, per matar l'enemic o el que sigui, resulta que les han de comprar amb aquestes monedes que nosaltres estem introduint. Comences introduint aquest valor i llavors començaràs a adonar-te que altres persones que formen part d'aquest ecosistema començaran a dir, ostres, jo tinc un patinet a casa i no sé què fer, no me'l compraran amb euros, però el ficaré a Mobicoins. Ven patinet per 200 bitcoins, i perquè així quan algú em vingui i vulgui jugar aquell videojoc, ja que no ha tret bones notes però vol agafar una arma millor, pujar de nivell, doncs jo tinc monedes per poder manegar-me allà dintre. I te comences a adonar que allà dintre estàs començant a crear valor mitjançant el trueque, utilitzant la moneda que tu mateix has creat, suportant aquesta estructura. No sé si he tingut prou gràcia perquè entenguis el que havies preguntat, que no volia entrar. Finalment, volia demanar sobre les formes de prestar el consentiment, ja de protecció de dades, però des del punt de vista de la gent que ve als nostres programes, intervé, o la gent que gravem per incorporar en un programa o en un documental o en una pel·lícula, aquests consentiments els podríem, ja sé que en firma electrònica sí, però podríem trobar una forma més àgil que no siguin amb el paperet. Jo recomano als meus alumnes sempre que aprofitant que tenim càmeres ho fem gravat, que és una manera fàcil i àgil per no anar, sobretot pel problema que hi ha després del tema de les evidències. Quan a la gent li agafes el consentiment, després conserva aquest consentiment que t'ha donat i conserva-ho fins que tornem. Però si arxivar el paper ja és un drama, arxivar les imatges encara més, i a més és cost de... Bueno, d'això ja no en sé, però n'he sentit parlar del cost de discos, d'emmagatzemament i tot això. Bueno, el tema d'emmagatzemament potser no seria algo tan preocupant perquè el mega està molt barat i més des que hi ha el núvol encara és més fàcil de guardar. El que sí que és cert és una realitat que tu i jo discutíem abans d'entrar aquí dintre. El tema de la protecció de dades, ja que ha tornat a sortir, és una normativa que se sustenta en una cosa inqüestionable,
que hi ha més legítim que les meves dades, el meu nom, el meu cognom, la meva adreça, de qui ha de ser el propietari d'aquestes dades? Doncs jo mateix, qui té més dret a tenir-les que jo. Sota aquest concepte de dir, és veritat, això s'ho hem de protegir, la Unió Europea ha fet bandera d'aquest concepte, empaitat molt per l'Agència Espanyola de Protecció de Dades, perquè aquí a Espanya tenim tradició, a l'estat espanyol tenim tradició de molts anys, des del 99, que està la LOPD, de posar unes multes que són les més grans de tot el món, que es diu de seguida, per un incompliment de tractar malament una dada. Fins i tot te pots acabar plantejant que matar una persona té menys pena que els 300.000 euros que te poden fotre si extravies l'expedient dental d'una persona que estigui en una clínica. Que ens hem tornat bojos. Però, clar, com a principi fonamental és tan potent que a veure a qui li tomba a una persona aquest concepte. Llavors ens trobem amb aquesta realitat. El Reglament de Protecció de Dades Personals surt d'un dret fonamental, a la qual costa molt de tombar, però que en la pràctica és molt difícil de gestionar. Per això, si te mires aquesta normativa, no hi ha una sola empresa que sigui capaç de complir-la sincerament. Tots tenen forats. I sobretot, el que són les pimes i les micropimes, a les grans organitzacions de la nostra societat, és inviable o no poden sostenir el donar compliment a tot això. Doncs ens han dit que hem d'acabar. Si teniu alguna pregunta o algun comentari a fer. Mira, tenim una companya per allà. Aquest és un clàssic. Sí, t'està donant el consentiment per jo concret. Després us contestaré. Mira, quasi que contestis tu. Moltes gràcies. La qüestió de base és aquesta. És que a mi m'heu sentit dir tantes vegades. A veure si tinc gràcia en donar-vos 3 ítems perquè us porteu aquesta idea d'aquí. L'he dit abans. Les meves dades personals em pertanyen a mi i són meves. Qui més legítim que jo per ser el titular d'aquestes dades? Quan jo dono les meves dades a una organització, jo no perdo la propietat de les meves dades. Continuen sent meves i aquella organització només les pot utilitzar per lo que hagi justificat que jo li dongui. Les dades personals en una empresa només poden entrar de 3 maneres. I només de les 3 maneres que us vaig a dir ara. Hi ha alguna altra excepció, però com no ho aplica i no vull que us perdeu, quedeu-vos amb aquestes 3. Una, perquè hi hagi una llei que digui que aquella empresa pot tenir les teves dades. I Senda té les meves dades i jo no vull que les tingui, però una llei li permet tenir-les. Una. La segona, quan hi hagi una relació contractual. Jo dono les meves dades a la meva empresa perquè em contracti i, lògicament, per gestionar el meu contracte, que em pagui les nòmines, pot tenir les meves dades. Quan no hi ha una llei habilitant, quan no hi ha una relació contractual, la tercera i última i única via és amb el consentiment de l'afectat, que jo doni permís. Això és per tractar les meves dades. Enfront d'això, com havia comentat abans, tenim les llibertats informatives. Quan jo entrevisto una persona, perquè surti difosa com a informació, no necessito el consentiment de la persona per informar. Això és molt pelut i us posaré un exemple perquè ho entengueu de seguida. El tema dels nens que surten potser a fer la festa de final de curs a l'escola i es fan les fotografies. Si les utilitzes per anunciar-lo com un fet informatiu, no necessites el consentiment. Però si resulta que la foto t'ha agradat molt i dius que xula que està i la utilitzes pels folletos de publicitat de la teva escola, la nostra escola, qualitat de formació, i surt allà la fotografia, això ja no és dret a informació, això és explotació comercial. I aquí has de tenir consentiment o pagar, que per això estàs explotant aquella imatge. No sé si he contestat molt o poc a la pregunta que ja has fet. Sí, no, però jo vull afegir una cosa. Si ve el senyor a fer-li l'entrevista i tu li fas l'entrevista, la pots emetre sense cap problema. Però si tu aquell senyor agafes, li fas una foto i tu el convides a la ràdio, si tu aquell senyor agafes i li fas una foto i el difons a xarxes socials i després aquella entrevista la talles i la incorpores a un programa i després allò no sé què tal, tots aquests usos posteriors no estan consentits. I ja que fas l'esforç de tenir aquella informació a casa teva, l'has de vestir el millor possible. Igual que el dels nens, s'han retirat notícies perquè sortien sense permís, encara que fossin fets informatius. Clar, ja, però clar, és que ja no és que et posin una demanda, és que et posin una denúncia. Perquè tens... Bueno, també, clar. Perquè t'agafa por, dius, hòstia, em fa por, mira, saps què? El consentiment esdevé la gran eina. Signa'm un paper i ja me quedo tranquil. Clar, i a més, des del punt de vista de l'empresa, és molt millor ser el més rigorós possible i més en un sector públic que el menys. Tret
O sigui, l'excepció o la valoració sempre la pots fer, que és el que ens ha dit ell abans, la ponderació de drets, però si no cal, millor que contra més papers o més gravacions, millor. I bueno, ja està, no sé si teniu alguna cosa més a afegir. Digues, és que no et veig. Oh, Gavi Barragán. Llavors no és un espai públic, és un espai públic privat. És un espai privat d'un club i una retransmissió. Les persones que entren estan cedint el seu dret al pagar aquesta entrada o perquè estan accedint a aquesta instal·lació. No ens ha dit res. Han pagat per entrar i veure l'espectacle. I tu estàs fent la retransmissió i llavors què? Com a fet noticiable. I Sí. tu guardes imatges de primers plans d'aquell espectador invalid? Golazo! Pa, foto. I ho poses en un folleto. Que magnífiques instal·lacions les nostres, i es veu allà el golazo. Aquí m'estàs utilitzant com si fos un model, no? Sense permís, t'hauríem d'aconsellar que no. Hi ha un Clar. exemple d'això molt bo, a veure si tinc gràcia en explicar-te això, perquè li va passar una promoció de Mossos d'Esquadra. Ens faran anar acabant, eh? Digues. Llavors no sé si em donarà Digues. temps Bueno, sí, d'explicar. explica-ho, ja has Ho començat. explicaré molt ràpid. Havien de fer una promoció de Mossos d'Esquadra i el fotògraf de la consellera, era consellera llavors quan tocava, quan va passar aquest fet, li van dir necessitem fotos per la promoció de Mossos d'Esquadra. I el fotògraf va pensar, dir, bueno, doncs mira, em vaig a Vic, centre de Catalunya, i al Mercat de Vic segur que puc trobar ja fotos interessants per fer la promoció de Mossos. Es va al Mercat de Vic, comencen a passar un mosso i una mossa ben plantats, ja es van buscar els Mossos que tocaven i va començar a fer fotografies. Va fer una pila de fotografies. Quan va arribar al seu despatx i comença a mirar les fotos, se n'adona que hi ha una foto en què estan passejant tots els dos Mossos pel mercat i hi ha una dona gran que se'ls està mirant així. I diu, ostres, aquesta foto és boníssima perquè transmet aquesta imatge de ciutadania que nosaltres li volem donar. Llavors van agafar aquesta fotografia i la van utilitzar per promocionar aquesta promoció de Mossos d'Esquadra. Llavors, arriba un moment que algú li diu a aquesta senyora, María, está buscada por la policía. ¿Pero qué dice? ¿Qué dice? Sí, vete a la comisaria de Mossos que veràs que tu foto està allà. I la dona va per allà i es veu amb els pòsters dels més buscats, no? Al costat, hazte Mosso d'Esquadra. Es veu els dos Mossos ben plantats i la cara de la dona allà mirant-lo. Clar, la dona diu que no volia sortir allà i llavors va fer un escrit a la consellera dient-li que no volia que sortís la seva imatge. Des de la conselleria es va dir que era un espai públic i que per la tal cosa, si sortia la foto, doncs mala sort. Ho va recórrer i el tribunal va interpretar que, tot i que està en un espai públic, s'havia fet una explotació publicitària de la imatge d'una persona. Dit d'una altra manera, si volien un model que el paguessin. Llavors el van condenar a pagar 3.000 euros i retirar tots els folletos i tots els cartells i van haver de fer de nous. Llavors, moraleja, primer plano, papelito. No tenim un papelito, doncs eliminem. Si el cedeix, ho poses i a més ho has de senyalitzar. O sigui, ha de ser evident de què s'està gravant. Però és que a més ara amb el nou reglament el consentiment ha canviat. Ha de ser libre, informado, específico y inequívoco y no puede estar condicionado a la finalidad principal. Això es vol dir que tot i que te puguin demanar el consentiment i dir, mira, o em dones el consentiment o no entres aquí dintre, s'hauria de ponderar llavors si el fet que tu hagis de donar el consentiment ja no de manera lliure, sinó condicionada a poder entrar allà dintre, és legítim o no. S'ha posat una mica difícil tot això. No volia entrar aquí per no espantar. S'ha posat pitjor, però home, hem de jugar amb això del dret a la informació, però el que és estrictament dret a la informació està molt clar, no sé si sóc jo, però el que va una miqueta més enllà és que ja no ho pots fer sense assumir un risc excessiu. Llavors, contra més es vesteixi tot, millor. Doncs moltes gràcies a tots, esperem no haver-vos avorrit gaire i haver-vos fet pensar una mica. Fins aviat.